Hola, soc Planet Warrior. Benvinguts a un nou vídeo de Upcycling. Upcycling. El reciclatge creatiu on construïm coses útils a partir de residus. Reciclatge de tota la vida. A veure què trobam per aquí. Ah, T'he deixat un pot de vidre per allà per si vols fer qualque cosa a les teves. super! Així podem fer un dispensador de sabó. Per fer-lo només haurem de menester el dispensador, un pot de vidre, la seva tapa, fil decoratiu, un detallat decoratiu, un engramponador, un martellat, unes tenalles i cola blanca. Primer el que hem de fer és agafar un paperet de la mida del dispensador per poder fer un forat al tap. Per això posam el paperet i ho marcam amb un rotulador. I amb un engramponador i un martell ho foradam, fent pressió. Amb unes alicates estiram els cantons una mica cap endins. Ara, per decorar el pot, fem servir cinta de doble cara, això ens facilitarà poder ferrar fil decoratiu i començar a rodar. I ara encolam. Sabeu que estic aprenent a fer sabó només amb herbes. Fora químics! Ja vos ho mostraré un altre vídeo. Químic ho és tot. Voldràs dir sense productes tòxics. I aquí el tenim. Amics dels fems. Missió completa. Una altra vegada hem salvat un material de convertir-se en residu. Fins al proper vídeo. No és el meu estil. Però el manco farà joc amb les cortines de la dutxa.